els comptes de l'any. Però nosaltres també estem de festa i us hem portat dos comptes que normalment no es mostren a les botigues. Qui vol ballar amb nosaltres? Vinga! Catalunya hem sortit avui al carrer per organitzar la nostra pròpia festa per denunciar quins són els veritables descomptes que hi ha darrere aquestes marques, no? Que són els descomptes en els drets laborals de les persones que hi treballen. Llavors hem organitzat aquesta Limo Party dels drets laborals precisament per sensibilitzar i fer arribar a la gent que tots aquests descomptes que ens ofereixen les marques, no? Darrere tota una estratègia de màrqueting social i ambiental, són en realitat descomptes que ens poden oferir gràcies a aquesta explotació laboral. Llavors, des de Setem el que exigim és que hi hagi condicions de treball dignes a la indústria global, incloent la indústria tèxtil i la indústria electrònica.